Com ha anat el cap de setmana? Bé? Segur que sí. Molt bé. Primer de tot, dir-vos que estic supercontenta amb tota la feina que heu estat fent aquesta setmana anterior. Us felicito. Un 10. Molt, molt bé. Esperem que seguim tots així de motivats i comencem la classe d'avui. Som-hi! Doncs mireu, l'activitat d'avui va sobre les lletres. Us en recordeu de l'abecedari? Segur que sí. Doncs hem de fer el següent avui. De totes les lletres de l'abecedari en triareu una, la que vulgueu. La A, la M, la S... Trieu una, d'acord? Jo també ho faré. Jo trio la P. La P de pera, de pa, de papa, de poma, d'acord? Jo ja la tinc triada. I vosaltres? Molt bé, un cop tingueu la lletra triada, l'activitat serà la següent. Haureu de buscar 5 coses, 5, de la vostra cuina que comencin per la lletra que heu triat. En el meu cas, buscaré 5 coses que comencin per la lletra P. Doncs ara que ja sé que haig de buscar 5 coses amb la lletra P, començo. Ei, heu vist? He estat buscant per la cuina i he trobat 5 coses que comencen per la lletra P. He trobat una pinya, he trobat uns quants plats, he trobat una patata, una poma i una paella. Ja tinc les 5 coses. Molt bé, i què us proposo, doncs? Ara que ja he trobat 5 coses per la lletra P, paper i boli, retolador, color, i vaig escriure les 5 paraules en el paper. Molt bé, doncs ja heu vist que ja he escrit les 5 paraules que comencen per la P. Pinya, patata, poma, plat i paella. Aquí ho he fet amb lletra de pal, aquí amb lletra lligada i n'he fet un petit dibuix. Us proposo 2 maneres de fer. D'escriure. Fer una llista amb les 5 coses que heu trobat o fer cartellets i posar-los a sota de cada objecte. Us ho ensenyo. I per aquells que no vulgueu fer una llista, també podeu fer cartellets. Podeu escriure el nom en un cartellet i posar-lo davant de l'objecte, del menjar o del que sigui. Veieu? Doncs jo ja tinc l'activitat feta. Espero les vostres, val? Que segur que ho fareu superbé.